Els aconteixements que s'estan donant actualment a Gomenal no són res més que una mostra d'un context socioeconòmic que és el que s'està donant a Espanya. Está demostrado que la organización de los vecinos enriquece el sistema democrático. La organización, el diálogo y la democracia participativa, que no tiene que ser, desde mi punto de vista, la representación de los políticos aislados del pueblo. Es decir, que llegan al poder y se aíslan de los intereses de la ciudadanía. L'únic que Gomenal està patint molt més que altres territoris, ja tenen una tradició de lluita, de retallades i d'una organització veïnal, i per això ara, amb aquest bulevard que volien construir, han sortit al carrer i han pogut crear aquesta oposició. Tenien unes altres prioritats, com és molt normal, fa 2 anys que estan lluitant, i ara això ha sigut la culminació, perquè han tingut que tancar una guarderia, que els hi faltaven 13.000 euros, i pretenen gastar-se 8 milions en fer-los aquest bulevard, que la gent no ho admet, perquè a més tenien unes places de pàrquing gratuït, o sigui, no places de pàrquing, sinó que la gent podia aparcar gratuïtament, i ara els hi pretenen fer uns pàrquings pagant 20.000 euros, és que és inadmissible. Quina decisió pots prendre quan et volen construir un bulevard com el que volen construir allà i carregar-se un barri sencer? Es pensen en solucions. Ara bé, si s'han vist allò a la boca, han tingut que reaccionar amb l'únic que tenim al poble, que és el nostre cos. La presa de consciència de que els diners són nostres i que aleshores, o sigui, les inversions hem de ser nosaltres qui hem de dir com s'han de fer, no un senyor que resulta que té els mitjans de comunicació per poder manipular aquestes informacions. La violència, sí, però depenent del context, és a dir, la violència quan és de mà del poble, quan està estructurada a través de la democràcia, és completament legítima. Si hi ha una càrrega policial a una manifestació, és completament legítim que les masses cremin containers per protegir-se o que utilitzin el recurs que sigui per aturar les obres. Les agressions a les que estem sotmesos són tan grans que, bueno, la gent a vegades reacciona d'una manera com pot. Jo el que em preocupa ara és tots els diners que es gasten amb la policia, quan avui s'han imputat a 8 Mossos, bueno, ha ratificat la jutge per la mort de Juan Andrés, el Gomenal està passant el que està passant, és un estat de sitio, un estat d'excepció, i els veïns i les veïnes estan fent una lluita excepcional, que mira, que és preciós veure tant una riuada de gent tan maca en suport al Gomenal, no? Bueno, això és que està desbordat. Vull dir, aquí es veu realment on hi ha la pressió d'un poble organitzat, d'un teixit d'associacions, de veïns amb afinitat de classe. I clar, vull dir, quan el poble ens organitzem i es veuen les reaccions. Jo dels polítics ja no n'espero absolutament res i crec que ningú n'ha d'esperar res. Perquè la política està al carrer i la política som nosaltres. Les idees, els fets, tot el que portem, el nou món que portem als nostres cors. I és aquesta, el canvi és aquest. Fora els polítics, dintre la gent del poble i anem a canviar-ho tot perquè se'ns estan menjant amb patates.